ens fa molta il·lusió poder fer música perquè amb els pares que potser sempre aquesta bona entesa de tenir aquest espai a les nostres mans i segur que el gaudirem. L'altre és recollir els bons èxits de l'aula de cant a l'Escola de Música que dirigeix la Magdalena a Campassol i el mèrit el tenen avui la Glòria i l'Anna perquè són elles qui han fet el treball per poder-vos mostrar aquest repertori líric que segur que ens agradarà moltíssim a tots. La Dolors gira el piano, una amiga que ens acompanya i que també la tenim molt sempre amb nosaltres i per tant, aquest Parells i Flors que lliga tant les flors amb la música i amb la veu, doncs avui ja volem fer aquest concert que l'hem titulat La nova veu. La Magdalena també us donem les paraules i això sí, que gaudim molt i sabeu que a més aquest espai de flors dona per passejar-nos en uns itineraris molt bonics, dels quals un és aquest espai que hi ha a darrere l'atri de les flors. I bé, doncs bon concert, moltes gràcies per ser aquí i una abraçada i un petó molt fort a la Glòria i a l'Anna. Bé, moltes gràcies, Blanca, pel recolzament etern que tenim de l'escola, perquè és un moment molt important, molt maco, i crec que em quedo, si haig d'escollir important o maco, em quedo amb la paraula maco. Per què? Perquè és fruit, el que farem avui aquí, és fruit d'un any de... Si comencem a plorar, jo també ploro, És fruit no d'un any, sinó d'unes ganes de poder cantar, de poder donar el millor que tenim dins nostre a la gent, de poder-ho compartir i de poder ser feliços. La felicitat no està en les coses materials. En quin millor lloc puc dir que això, que aquí no, una església, no està en les coses materials, la felicitat està en la capacitat d'estimar que tenim cada un. A les coses, als fets, a les persones, uns ens poden donar unes coses, els altres ens poden donar unes altres, i és saber què pot donar cada persona, què li pots donar tu. Jo m'he passat la meva vida, i m'ho analitzo molt, gaudint molt de donar, i no m'ha costat, m'ha agradat molt, he sigut molt feliç i he vist això, que a vegades aspirem a tenir moltes coses, res, que la capacitat d'estimar és el que ens donarà felicitat. I avui la Glòria i l'Anna ens fan un programa ple d'estima per tots vosaltres i per tots els que no han pogut venir, per als que no poden estar amb nosaltres. I, bueno, elles han tingut una sorpresa amb gent que no s'esperaven de tenir, o sigui que si els cau alguna llagrimeta ja les podeu disculpar. Doncs jo no tinc res més a dir que estarem un concert super a gust, sentada escoltant a les noves veus que han fet tot el possible per avui estar aquí i entregar-vos el que sentireu. Gràcies i ens donem els ànims.